Ara, la compra d'alimentació més ràpida, fàcil i còmoda. T'imagines fer la compra setmanal en menys de 5 minuts i sense baixar del cotxe? Sense fer cues i sense carregar pes? Ara és possible amb el nou servei de compra online i recollida amb el cotxe. És molt fàcil. Compra a bonpreuesclat.cat i tria els teus productes habituals entre una gran varietat de marques, inclosa la marca Bonpreu. També pots comprar carn, fruita, congelats. Tria el dia i l'hora que recolliràs la teva compra. La pots recollir a partir de l'endemà. Mentrestant, nosaltres et prepararem la compra. Els productes tenen la mateixa qualitat que al supermercat. Guardarem els productes frescos i congelats a la temperatura adient fins que arribis. Si no reculls la compra a l'hora, te la guardem fins al tancament del dia següent sense cap recàrrec. Et carregarem la compra al cotxe en menys de 5 minuts. Pots fer servir la targeta client de Bonpreu Esclat per recollir la compra i gaudir de descomptes exclusius. Guanya temps lliure i comoditat. Ara ja pots fer la compra en menys de 5 minuts, sense fer cues i amb tota la comoditat. Ara la compra d'alimentació més ràpida, fàcil i còmoda. Bonpreu Esclat.